És el doble que el curs passat, però assegura que els alumnes en situació de vulnerabilitat per motius econòmics poden seguir mantenint el seu dinar. És un dels objectius de la Conselleria d'Educació, també per aquest nou curs escolar en què s'espera que hi hagi molta demanda. Si l'any passat hi va haver uns 100.000 usuaris, és possible pensar que enguany hi pot haver el doble, uns 12.000 usuaris. Són ajuts per als centres públics concertats i els de primer cicle d'infantil de la xarxa complementària. A més, es contractaran 190 monitors més per tal de poder garantir el menjar en els 185 centres que oferiran el servei. Com cada any hi haurà els beneficiaris directes, que són els alumnes en acolliment als refugiats i les famílies víctimes de violència de gènere. També els alumnes que ho reben per qüestió de baremació. Aquí, però, s'ha afegit un nou criteri que tindrà a veure en la situació econòmica en funció de la pandèmia. Situació laboral transitòria i després s'especifica, és a dir, en casos d'autònoms, en la prestació extraordinària d'autònoms per la Covid, o bé, d'altres casos que unitats familiars només tinguin un subsidi de desocupació o bé amb ajuts com poden ser laborals extraordinaris quan són els ERTOs. Les beques menjador són 5 euros per dia i depenent dels punts de la baremació oscil·laran entre 275 i 880 euros.